Bon dia també a la gent que ens està veient o escoltant via streaming o via YouTube. Molt bon dia, obrim la sessió i passem al primer punt de l'ordre del dia d'aquest ple del 23 de desembre de 2020. És un ple extraordinari i són presents tots els regidors menys el senyor Verí, que ha excusat l'assistència, i per tant aquest primer punt seria la lectura i aprovació de, si és procedent, de les actes dels plens del dia 12 i 26 de novembre d'enguany. Hi ha alguna qüestió? Podríem donar per aprovat, doncs. Doncs aprovat per unanimitat. El punt segon seria l'aprovació de les bases reguladores i específiques per a la concessió en règim de concurrència competitiva de subvenció per al foment de la rehabilitació d'edificis vinculats a noves activitats econòmiques al nucli antic de Calonge. Es tracta d'aquestes bases, vindrà després la convocatòria quan sigui oportú, però de moment aprovaríem les bases només per edificis que s'hagin de rehabilitar per destinar-los a futura activitat econòmica. En aquest cas fem només el que és el nucli antic de Calonge. Això no vol dir que no es pugui fer en altres llocs de la població, però donat l'estat que presenten bastants locals d'aquest nucli, van considerar que era oportú iniciar un tema de subvencions. Per tant, senyor secretari, si vol llegir la part dispositiva. Sí. La part dispositiva d'aquest acord, que es va dictaminar a la Comissió Informativa del 17 de desembre, estableix en primer lloc l'aprovació inicial d'aquestes bases reguladores específiques per concedir en règim de concurrència subvencions pel foment de la rehabilitació d'edificis que estiguin vinculats a noves activitats econòmiques al nucli antic de Calonge. En segon lloc, es publicaria aquest acord al butlletí oficial de la província, una referència de l'anunci al DOC, a l'ETLB de l'Ajuntament, a la web municipal, per un termini de 20 dies a comptar de l'endemà de la publicació en el butlletí oficial. Les reclamacions i suggeriments seran informades per la secretaria. Si no es presentessin reclamacions i suggeriments, s'entendran les bases aprovades definitivament i, per tant, el cinquè lloc s'aprovaria definitivament en el cas de que no s'haguessin presentat al·legacions en el text. Aquestes bases i l'acord d'aprovació definitiva de les mateixes, tal com es preveu ordinàriament en tots els acords presos per òrgans col·legiats, se comunicarà a l'administració de l'Estat i de la comunitat autònoma d'acord amb l'article 196.3 del ROF i en aplicació de la normativa de transparència, tant de la llei estatal 19/2013 com de Catalunya 19/2014, en els respectius articles 7, 9 i 10, la transparència permetrà a tots els ciutadans conèixer quin és l'estat de tramitació del procediment de tots els documents que se sotmeten a informació pública, així com el contingut íntegre del text de les bases. Gràcies, senyor secretari. Hi ha alguna qüestió al respecte? Senyor Miquel i senyor Casas. Senyor Miquel. Hola, bon dia a totes, tots, i també, com vostè ha dit, a la gent que ens pugui seguir per les xarxes. En aquest cas, l'explicació de vot la faria el senyor Salvador Miquel, que va ser el regidor que va portar els temes de promoció econòmica, si no li fa res, senyor Soler. Endavant. Bé, gràcies, president. Bon dia a totes i a tots. Des del grup municipal d'Esquerra Republicana creiem que la dotació econòmica que es dona és insuficient. Doncs si només es disposa d'un total de 80.000 euros i un sol local es pot adjudicar fins a 60.000, difícilment els altres locals podran accedir a aquests ajuts. És a dir, que la subvenció hauria d'haver estat com a mínim de 150.000 euros. Si realment creiem que s'han d'obrir més locals per fomentar l'activitat econòmica del nucli antic de Calonge, tal com creia el nostre equip de govern, que la volia fer extensives a tots els locals. També ens hauria agradat que aquestes subvencions s'haguessin fet extensibles a tots aquells propietaris de locals que volguessin rehabilitar-los per poder-los llogar o vendre i així fomentar també la implantació dels comerços nous al nucli antic.
Tot i això, nosaltres votarem a favor d'aquestes bases. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Miquel. Senyor Casas. Bon dia a tots i a totes. Des de la CUP nosaltres entenem, el nostre vot també serà favorable, però sí que volíem remarcar que entenem que, en la línia del que deia una mica en Salvador, que aquest projecte o aquestes ajudes no són un bolet, sinó que van en el marc d'un projecte molt més ampli i que haurien d'anar acompanyades d'un projecte per la rehabilitació i dinamització del casc antic. Que en aquest sentit el govern anterior és cert que havia treballat sobre una proposta que tenia a veure amb el model que es va fer a Vic, que era de rehabilitar tots els comerços d'artesania, etc. I també ens consta que en Norbert estan treballant sobre el projecte de potser desenvolupar el Vila Llibre, que és un projecte que des de la CUP també hi estem molt interessats i que pensem que pot ser també en el marc d'aquest procés de dinamització que hauria de ser més ampli que no només aquestes ajudes. Entenem que és així, per això donem el vot favorable, perquè sempre hem dit que apostarem per les coses bones pel municipi, però sí que demanem aquest treball amb una mirada més àmplia i que també se'ns convidi a tots els grups de l'oposició a treballar-hi o a conèixer les iniciatives en aquest sentit. Gràcies. Gràcies, senyor Casas. No sé si hi ha més per la senyora Pérez. Sí, gràcies, president. Bon dia a tots i a totes. Bé, en primer lloc, excusar, com ha dit el senyor alcalde, la presència del senyor Vallí. Com sabeu, el senyor Vallí té una feina que no li permet poder anar-se'n, i menys en aquestes hores i menys en aquestes dates. Li hagués agradat poder ser aquí, si hagués pogut ser en una hora en la que no li hagués parit al matí, però per desgràcia no ha pogut ser així i per tant l'excusem des de Pensem. Bé, no m'allargaré, més que res perquè estic bastant en la línia del que han dit des d'Esquerra i des de la CUP. Creiem que aquest import és minúscul per l'ambició de voler fer aquest projecte de rehabilitació del casc antic, que és una cosa que es havia treballat des de l'anterior equip de govern, en aquest cas des d'Esquerra, i que creiem que aquest import serà únic i exclusivament per un d'aquests comerços que ja s'està fent, diguem-ne, per això, perquè aquest comerç pugui obrir. Però tot i així creiem que hauria de ser amb més import, amb més ambiciós, i que sobretot es tirés endavant els projectes que havien impulsat des de l'equip de govern anterior, perquè creiem que poden ser molt bons per a aquest municipi i també estendre la mà per poder-ho treballar conjuntament. Per tot això, segur que votarem a favor, com no podria ser d'una altra manera. Gràcies. Gràcies. No estem parlant d'una subvenció per rehabilitació del nucli antic. S'està treballant, recollint el que deia el senyor Casas, s'està treballant amb altres projectes molt més amplis. No només el senyor Botella, sinó altres departaments de la casa. Fa 2 dies teníem una reunió amb el director general d'Artesania del CECAM, precisament per intentar parlar de la rehabilitació d'aquest nucli antic, però ara aquí estem parlant només d'una concessió, d'una subvenció concreta per un tema molt concret, que és el primer cop que es fa. Jo puc reconèixer que l'anterior govern ho hagi treballat, poder no va arribar a temps de presentar-la, nosaltres sí hem tingut temps de presentar-la i per tant la presentem i la portem en aquest ple perquè considerem que és important. I si m'ho permeten, en relació a l'horari que ha fet referència valedament la regidora senyora Pérez, dir-los només que aquest ple s'ha celebrat a les 8, estava previst fer-ho a 8:45, el senyor Casas va demanar que fos quan més aviat millor, el vam retrasar mitja hora, però va en consonància amb els plens que vostès havien fet. El primer ple i el més important de la legislatura, que era el ple del Cartipàs seu, el van fer a 8:45 del matí. Recordo el ple del dia 24 de febrer, que algun regidor va venir encara amb purpurina a la cara perquè es va convocar el dilluns de Carnaval a 8:45 del matí. Era el ple de reprovació a l'anterior alcalde. I vull recordar també que totes les juntes de l'anterior equip de govern eren a 8:45 del matí i que el senyor Vallí hi assistia pràcticament a totes. Per tant, dit això, per clarificar la qüestió, passaríem ja a votació. Senyor secretari, si vol demanar el vot per grups. Sí, el vot per grups seria Esquerra Republicana. Sí. A favor? Sí? No sento.
Esquerra Republicana, sí? Sí. Junts? A favor. PSC? Sí. Avancem? Sí. Avancem? CUP? Sí. Sí. Gràcies, senyora Pérez. CUP? Sí. Senyor Casas? Sí. Republicans? Sí. Partit Popular? A favor. Molt bé. Així doncs, la proposta s'aprova amb els vots a favor de tots els grups, 16 en total. Gràcies, senyor Esteve. Passaríem doncs al segon punt de l'ordre, el tercer punt, que seria l'aprovació inicial del Pla Local d'Habitatge de Calonge i Sant Antoni. Senyor Prades, si vol defensar-lo. Bon dia a tothom. Gràcies, president. Avui portem a aprovació el Pla Local d'Habitatge. És un projecte ambiciós que des del primer moment el que intenta és que no sigui només un document que deixi palès quina és la problemàtica estructural que tenim per l'oferta d'habitatge assequible per a gent jove, sinó que el que vol des del seu inici és poder desenvolupar una sèrie d'accions per poder inserir en l'oferta d'habitatge en el nostre municipi aquells habitatges que puguin ajudar a la gent jove, a les famílies monoparentals, a la gent gran, a poder tenir un habitatge de lloguer o de compra a preus assequibles. De tots és coneixedor la problemàtica que tenim dels preus del lloguer, la situació que tenim respecte a que la gent jove i la gent monoparental amb nens pugui establir-se a Calonge i Sant Antoni degut als preus de compra i als preus de lloguer que estan força alts i fins i tot força alts en comparativa amb els nostres municipis i comarques del voltant. Llavors, el que intenta aquest pla és posar tot això lligat, intentar assolir els requeriments que es marca el Pla Sectorial i Territorial d'Habitatge i establir que en els propers 4 o 5 anys siguem capaços de poder incentivar des del punt de vista públic i també incentivar des del punt de vista privat que es puguin inserir en el nostre municipi una sèrie de pisos perquè, com deia, a uns preus assequibles, tant de compra com de lloguer, perquè puguem retenir i podem atraure aquest lloguer. És el que intenta aquest pla. Se'ls ha explicat en 2 reunions d'una manera detallada. Penso que és un projecte molt important, un projecte que passa més enllà d'aquesta legislatura. Penso que és un problema que tenim, tots són coneixedors. És important que tots tinguem cura i tinguem dintre de les nostres estratègies del dia a dia l'execució d'aquest pla, perquè penso que la seva problemàtica i les solucions que porta són necessàries i són eficaces. Dit això, bàsicament el que intenta aquest pla és poder inserir ben bé 200 pisos, més de 200 pisos en els propers 5-6 anys, principalment amb 2 vies d'actuació. La primera via d'actuació és amb el foment que propietaris privats puguin cedir els seus pisos al fons de mediació, a la borsa de mediació de pisos que tenim gestionat amb el Consell Comarcal, entenent que en els últims plenaris ja s'han aprovat una sèrie d'augments amb les bonificacions impositives i també uns augments amb les subvencions a la rehabilitació d'aquests pisos que es puguin donar en aquest fons de mediació i, per un altre costat, desenvolupar projectes propis, ja siguin d'adquisició de vivendes o edificis que estan en aquests moments o buits o vandalitzats o que estan en procés de finalització de la seva construcció, o
projectes de desenvolupament urbanístic per poder desenvolupar pisos dotacionals. Llavors, aquestes serien bàsicament les dues línies d'actuació. Per un costat, el foment que propietaris privats puguin arribar a cedir pisos al fons, a la borsa de mediació de l'Ajuntament, i per un altre costat, desenvolupar projectes, en aquest cas estaríem parlant de 4 projectes, 2 d'adquisició de propietats i unes altres 2 de desenvolupament urbanístic. Gràcies. Senyor secretari. Sí. Per dispositiva? Sisplau. Aquesta proposta d'acord, que també es va dictaminar favorablement a la Comissió Informativa del 17 de desembre, disposa en primer lloc l'aprovació inicial del Pla Local de l'Habitatge de Calonge i Sant Antoni per al període 2021-2026. En segon lloc, sotmetre'l a informació pública per un termini de 30 dies hàbils als efectes de presentació d'al·legacions mitjançant la inserció d'anuncis en els butlletins corresponents de la província, al Diari Oficial de la Generalitat, al tauler electrònic de l'Ajuntament, per tal que qualsevol interessat a l'aprovació pugui formular les al·legacions que cregui oportunes. I, en tercer lloc, iniciar un procés de participació ciutadana que està dirigit a la divulgació del contingut del Pla Local de l'Habitatge i la recollida d'aportacions tant individuals com col·lectives. Gràcies, senyor secretari. Alguna qüestió, alguna pregunta? Senyor Casas. Bé, des de la CUP, nosaltres ens hem revisat bé aquest pla local d'habitatge, entenem que és molt important i, de fet, hem de dir que hi ha coses que ens agraden bastant. Pensem que s'ha treballat bé i que, per exemple, el que ens agrada molt és que, com diu literalment el pla, aquest pla el que té per objectiu són les persones i garantir el seu dret a l'habitatge. També en alguns punts, que ara ens agradaria fer alguns matisos, sí que parla de fer una cosa que des de la CUP de sobres és coneguda la nostra postura i que és la pressió als grans tenidors. Perquè entenem que en el moment actual o som totes capaces d'entendre que o es reparteix millor i aquells que més tenen posen a disposició de la gent béns tan importants com és l'habitatge, facilitant-ne l'accés, o realment això no anirà bé de cap manera. Llavors sí que això ens ha semblat rellevant i alguns altres punts que sí que ens agradaria repassar i fins i tot fer alguna proposta. En relació a aquests punts que comentava, per exemple, a la pàgina 77, que parla de fer fomentar l'ocupació del parc vacant de grans tenidors. Per nosaltres això ho hem parlat amb el regidor Prades, és un punt molt important i entenem que, sobretot, abans de construir edificis nous, caldria fer una pressió en la mesura del possible, entenent totes les dificultats que suposa a nivell tècnic, etc., però dels grans tenidors o d'esquelets d'edificis que estan a mig fer. I això entenem que és difícil, però que s'ha de començar a fer algun dia, perquè si no estem afavorint l'especulació i esperar a construir a moments bons per poder especular més. I això entenem que no hauria de ser. Per això ens agrada molt aquest pla, perquè contempla literalment aquestes opcions que nosaltres, de fet, seguirem i ens agradaria molt que ens ho anéssiu explicant de com es farà això. Un altre aspecte que ens ha semblat força interessant és el tema del concepte de la masoveria urbana. Això ho trobem realment molt interessant perquè és una modalitat que pot funcionar molt bé, el fet que edificis que estiguin en males condicions es pugui pactar amb el propietari de cedir-los en una espècie de lloguer no retribuït, però a canvi d'arreglar els edificis. Pensem que són fórmules molt, molt interessants i de debò que ho valorem molt d'aquesta manera. També en aquest sentit hi ha la part de foment de la millora energètica dels edificis, que també ens sembla força interessant, però sobretot hi ha un punt que volem posar de manifest, que és en relació a la possibilitat de modificar el POUM en relació al casc antic i a aconseguir una divisió horitzontal, que ho entenem que està molt bé, però nosaltres volem fer un apunt que té a veure, marxa una mica del que és el pla local, però entenem que sí que és molt important, perquè aquest pla local d'habitatge
té en compte unes previsions de creixement de població al 2026 que estem parlant d'uns al voltant de 13.000 habitants. El nostre pla d'ordenació urbanístic, que és del 2013, tenia unes previsions de creixement al 2025 d'entre 17.000 i 24.000 habitants. Per tant, la pregunta que fem la CUP és si tenim una previsió de sòl urbanitzable delimitat, que són aquelles reserves que fa l'Ajuntament, preveient el que deia el POUM, el creixement que deia el POUM, per què no es pot modificar o començar el procés de modificació del POUM i adaptar-lo a la previsió de creixement actualitzada i real, perquè és que ens sembla molt incoherent seguir funcionant i tenint la previsió de creixement urbanístic en relació amb un POUM que s'ha demostrat ara amb el propi pla local d'habitatge que està sobredimensionat. Entenem que això és de sentit comú i ens agradaria que es posés en marxa aquesta revisió, perquè si no estem reservant sòl urbanitzable per un creixement que es preveu que no serà. I això ens sembla que no té cap coherència. Demanaríem aquesta visió i també després fer un apunt quan es parla de l'establiment d'una comissió de seguiment del Pla Local d'Habitatge i de la taula que es crearà, que ens sembla molt interessant. Nosaltres no hem sabut veure que estiguéssim convidats i convidades la resta de grups de l'oposició. Per tant, sí que demanem, i entenem que es farà perquè té molt de sentit, que ens convideu a fer aquesta comissió de seguiment per poder seguir com es va aplicant aquest pla, que pensem que és molt interessant, i ens sembla que això, nosaltres votarem a favor, però ens sembla que això ho acceptareu perquè és de sentit comú també. I en relació a la taula local d'habitatge que es vol crear, que parla que la integraran polítics i tècnics de l'Ajuntament, entenem que sent una taula d'habitatge potser s'hauria d'obrir alguns agents externs. Ho diem perquè, clar, una taula que només hi hagi els polítics del govern i els tècnics, ens sembla que potser caldria convidar alguna entitat, fins i tot estic pensant en observatoris de l'habitatge o alguna entitat o de comarques gironines o del Baix Empordà que treballi en relació a l'habitatge i que ens pugui oferir punts de vista diferents. Entenem que hauria de ser una taula d'habitatge oberta fins i tot a entitats del municipi o, per què no, a la població, d'alguna manera que pogués opinar com afavorir l'accés a l'habitatge. Pensem que això enriquiria molt més aquesta proposta, que d'entrada la valorem positivament i votarem a favor. Si podeu respondre alguna d'aquestes preguntes ara o si no, més endavant, però sí que ens sembla un debat força interessant perquè l'habitatge és la base de tot, és la primera necessitat per qualsevol persona i entenem que és molt important. Gràcies. Bé, senyor Casas, gràcies per la seva intervenció. Dir-li només que es tracta d'una aprovació inicial. Ha de córrer un camí fins a l'aprovació provisional. Per tant, en aquest interí podíem seguir parlant, com entenc que el senyor Prades ja els hi va explicar a nivell molt personal el que era o que es buscava amb aquest pla. Per tant, tots just comencem, és aprovació inicial, tenim temps de posar al·legacions o aportacions que van en la línia del que vostè diu i penso que amb aquest aspecte, no sé si el senyor Prades vol afegir alguna cosa més, però estaríem per aquí. Bueno, bàsicament, contestant al senyor Casas, primer agrair-li els seus comentaris. Penso que és un projecte que és de tots i segurament es tindrà que implementar i executar en més d'una legislatura. Respecte als grans tenidors, vostè sap el meu parer que dos dels projectes d'adquisició estan dirigits a grans tenidors. Al final, nosaltres podíem haver, en el seu dia, iniciat un procediment d'expropiació de l'edifici al carrer Sala número 20. Vam entendre que en aquell moment era millor ara amb el propietari per intentar arribar a un acord per una adquisició i poder desenvolupar una cooperativa. Segurament, si haguéssim iniciat en aquell moment, en l'any 18, principis de l'any 18, un procediment d'expropiació, encara estaríem als tribunals. Com que al final ens vam posar d'acord en aquest cas amb una empresa del grup La Caixa, en els propers mesos tindrem allà 14 famílies visquent.
Llavors hem de posar en una balança, moltes vegades, què ens interessa, anar per una via més executiva via expropiacions o una via més pràctica i d'això. I nosaltres, al final, sempre i quan l'altra part es posa de cara, nosaltres sempre intentem arribar a acords i executar projectes. A l'expropiació farem un piló d'arxius, un piló d'expedients a l'Ajuntament que ens generarà moltíssima feina i tal. Evidentment, si nosaltres veiem que aquests propietaris no desenvolupen les accions que nosaltres entenem, que també ho dubto, perquè al final ells tenen cura de la seva propietat i el que volen és tenir la tranquil·litat de poder desenvolupar aquestes accions i que la seva propietat tingui la màxima cura i el màxim valor possible. Però bueno, jo penso que nosaltres estem fent el correcte, ho vam fer el seu dia al carrer La Sala i ho continuarem fent en els propers mesos. Respecte a la taula local d'habitatge, evidentment que empreses i consultors i associacions seran convidades quan sigui necessari, però penso que aquesta taula ha d'estar bàsicament amb personal tècnic de la casa i amb tots nosaltres com des de la part política. Si és necessari que en un moment concret, perquè hi ha un tema molt concret, s'ha de convidar o des de l'Agència d'Habitatge de la Generalitat o un consultor específic d'urbanisme o una associació del municipi, evidentment es convidarà aquestes persones perquè li donin valor i li donin capacitat d'acció a aquesta taula. Masoveria urbana és un projecte molt xulo. Jo ja ho sé, Lluís, que això a tu t'agrada i m'agrada també a mi. I tenim municipis, tenim pisos i edificis dintre del nostre nucli que segurament en els propers anys tindrà molt de sentit, degut al seu estat de conservació, poder fer algun projecte d'aquest tipus. Des del punt de vista del govern, des del punt de vista de l'àrea d'habitatge, ho tenim claríssim que la masoveria urbana en els nostres dos nuclis en els propers anys tindrà una veu molt important i a desenvolupar. Llavors, bàsicament són aquestes les coses que volia comentar de la teva intervenció. Gràcies. Gràcies, senyor Prades. Senyor Belllloc primer i senyor Mas després. Bé, en aquest cas, com no pot ser d'una altra manera, nosaltres en un principi votaríem a favor d'aquest pla d'habitatge, donat que nosaltres també vam intentar desenvolupar-ne un. Per això, justament, també demanaríem a l'actual equip de govern que, com ha dit en Lluís, si al final aquesta taula de treball es tira endavant, doncs que comptin també amb els partits que estem a l'oposició, perquè crec que tots seguirem una línia comuna, que és la rehabilitació del nostre municipi. En aquest cas, l'explicació de vot, si no li fa res, senyor Soler, la faria la Carme Vinyes, donat que també portava la regidoria encomanada d'aquestes tasques. Senyora Vinyes, com vulgui. El micro. El micro. Bon dia a tots i a totes i només un incís, senyor Soler. Les condicions laborals que tenim ara actualment no són les mateixes que teníem quan estàvem a l'Ajuntament. Teníem un horari laboral a l'Ajuntament i un horari laboral a les nostres feines privades. Evidentment, actualment no és així i no podem comparar si podíem venir abans a les 8 o ara no podem. Això només era un petit incís per aclarir-ho. No, per contestar-li l'incís, li diria que també és la mateixa situació que estàvem nosaltres abans i ara. Si vol continuar el que deia el senyor Belllloc, sisplau. Doncs, com dèiem, que nosaltres des d'Esquerra, evidentment, votarem a favor del pla d'habitatge, no pot ser d'una altra manera. Aquest és un pla en el qual l'àrea d'urbanisme i habitatge hi porta treballant des del mes de març aproximadament d'aquest any. És un projecte viu i que s'ha d'anar aplicant segons les necessitats del moment del municipi, en el qual hi han de tenir cabuda tant les necessitats de la gent jove com les necessitats de la gent gran. Doncs, dues generacions tenen les seves dificultats econòmiques per arribar a final de mes.
I també avui, el 23 de desembre, ens trobem aquí fent un ple extraordinari a les 8 del matí per aprovar aquest pla local d'habitatge. Per això deixeu-me dir que si s'hagués aprovat el conveni d'habitatge amb el Consell Comarcal en comptes de bloquejar-lo, avui tindríem un tècnic treballant fa mesos a l'àrea i potser aquest pla ja hagués estat aprovat. Moltes gràcies. Senyor Mas. Sí, muchas gracias y buenos días a todos. Yo es hacer una serie de consideraciones que creo que tienen que ser hechas. En primer lugar, es la demonización permanente que se hace de los grandes tenedores. Vamos a ver, si existen grandes tenedores es porque las circunstancias llevan a que haya gente que invierta dinero y vaya comprando una serie de casas. Todo el mundo lo podemos hacer, lo que pasa es que hay gente que tiene dinero porque lo ha ganado y lo puede hacer y hay gente que no. Y esa gente dispone de los mismos derechos que el que solo tiene una sola casa o un solo apartamento. Por lo tanto, ¿el gran tenedor hay que demonizarlo? No. El gran tenedor lo que hay que hacer es impulsarle la motivación para que pueda poner a disposición, poner en el mercado el parque de viviendas que tiene, pero en ningún caso demonizarlo. Por otro lado, la modificación del POUM para adaptarlo a las nuevas previsiones de población también es un brindis al sol muy bonito, pero que aquí también hay una serie de gente que tiene una serie de derechos sobre las parcelas que en su momento compró y por tanto esta gente, si ahora se le cambia la calificación que tiene, también tendrá un coste económico importante para ellos. De nuevo, brindis al sol sin ningún sentido. Y en cuanto a la mesa abierta, que tendría que participar los ciudadanos incluso, recordar que en una sociedad democrática cada determinado periodo de tiempo se eligen sus representantes. Y los representantes de Calonge y Sant Antoni estamos hoy sentados aquí, con excepción del señor Abellí, que no ha podido venir, y que hasta el día de las nuevas elecciones somos sus representantes. Evidentemente, como ha dicho el señor Prades, van a tener cabida en la mesa las distintas asociaciones o las distintas piezas que hay que engranar para poder desarrollar lo que son el desarrollo habitacional en Calonge, pero de manera puntual y en función de las aportaciones concretas que puedan hacer. Gracias. Gràcies, senyor Mas. Senyora Esteve. Perdó, senyora Pérez Esteve. Disculpi. No passa res. Bé, gràcies. Jo només per dir que nosaltres votarem a favor, però que no m'ha quedat gaire clar, perquè en la primera intervenció el senyor Prades, després de la intervenció del senyor Casas, ha dit que efectivament amb el tema dels grans tenidors hi farien incís, i el senyor Mas ara acaba com de contradir el senyor Prades, que és el regidor delegat d'aquesta competència. Per tant, que ens deixin una mica clar com ho volen fer. Nosaltres aprovem un pla d'habitatge perquè bàsicament hi creiem i perquè s'ha treballat des de fa molts de mesos, però ens agradaria que es deixés clar quina línia seguirà aquest pla, si la línia de les esquerres o la línia de les extremes dretes. Més que res per tenir-ho clar entre tots. I una altra cosa és que no s'ha deixat clar si nosaltres, com a oposició, també hi podrem tenir cabuda. Més que res perquè, com ha dit el senyor Prades, això és una cosa que no es desenvoluparà només en una legislatura, sinó que seran diferents legislatures, i crec que tots hi tindríem que tenir cabuda per poder-hi aportar des del coneixement o des del desconeixement o del com vulguin ser, com a representants del poble, les nostres aportacions. Gràcies. Por alusiones, señor alcalde. Vamos a ver, con los grandes tenedores, o yo no me he explicado bien, o la ilustrísima senadora, no me ha entendido. Existen grandes tenedores. Esos grandes tenedores tienen derechos, iguales que los tenemos todos. ¿Qué es lo que yo he dicho? Que a esos tenedores les tenemos que indicar caminos para que vayan poniendo en el mercado los productos que tienen. ¿Qué es lo que ha dicho el señor Prades? Que la vía de la confrontación, es decir, llegar a situaciones de expropiación, lo único que puede provocar en nuestro ayuntamiento concreto, o una de las cosas que podría provocar, es la parálisis administrativa por el volumen de trabajo que generaría. Y que
vía negociación, el señor Prades lo ha dicho, ha llegado a resultados y hemos llegado a resultados concretos, cosa que ustedes, evidentemente, cuando estaban en el equipo de gobierno, ni siquiera imaginaron, porque no pensaron ni siquiera en esa posibilidad, porque ustedes, la extrema izquierda, están únicamente en la confrontación. Pero bueno, una vez dicho esto, esto no es la postura de la extrema derecha, esta es la postura del Partido Popular. Si quiere usted saber la postura de la extrema derecha, haga usted el favor de llamar a los señores de Falange o del Frente Nacional o como quiera que se llamen ahora esa buena gente y se la pregunta. Por tanto, grandes tenedores, confrontación con ellos no tiene ningún sentido. Colaboración con ellos para facilitarles caminos para distribuir su producto. Yo creo que aquí estamos todos de acuerdo que es la vía que hay que utilizar. Bueno, menos ustedes que están en la confrontación permanente y viven precisamente de ese caldo de cultivo revolucionario que es lo que les divierte. Gracias. Gràcies, senyor Mas. Senyor Soler? Senyora Pérez, per acabar. Sí, és que és una cosa que es ve repetint des de fa molts de mesos. Jo soc Elisenda Pérez Esteve, soc regidora de l'Ajuntament de Sant Antoni i m'agradaria que quan se'n dirigissin a mi es dirigissin com a regidora i no com a il·lustríssima senadora. Bàsicament perquè sembla que és com una manera de fer veure una cosa que no és. Per tant, m'agradaria, sisplau, que es dirigissin a mi com el que soc, perquè jo no em diré a vostès com a advocats o com a empresaris o com a professors, és la meva feina, per tant, m'agradaria que intentessin, sisplau, senyor Mas, dirigir-se a mi com el que soc aquí, en aquest moment, en aquest ple, que soc regidora de l'Ajuntament de Calonge, exactament des de fa ja 9 anys. Per tant, sisplau, si pogués ser així. I la segona cosa és que m'agradaria que això, que vostè m'ha respost, m'ho respongués el regidor delegat d'Habitatge, que és el que m'interessaria que me respongués com la persona que tirarà endavant aquest projecte, perquè tenia diferents preguntes i volia que em respongués el regidor si és possible, perquè des d'Avancem tenim uns dubtes que ens agradaria subsanar. Gràcies. Senyor Casas, volia també dir alguna cosa? Si vol contestar l'Arturo, cap problema, i després ho dic. Jo contestaré per tancar, Lluís. Sí, només, i per no entrar en polèmica, però sí per una qüestió que ha comentat el senyor Mas. Nosaltres no demonitzem res i la CUP, primer, que a vegades ens titlla, i és veritat el que diu l'Elisenda, nosaltres no som un partit comunista, la CUP és socialista. Per tant, nosaltres ni demonitzem la propietat privada ni demonitzem els grans tenidors. L'únic que hem dit és que o s'entén que cal repartir millor i fer accions de generositat, o aquesta societat, i Calonge i Sant Antoni no queda exclosa, va molt malament. Llavors, en relació al que comentava del POM, que sí que ens sembla rellevant, jo no sé si vostè sap si es pot fer algun canvi en relació a la reserva de sòl que l'Ajuntament té com a sòl urbanitzable, consolidat o no consolidat. Jo no ho sé, però si vostè ho sap, però potser es pot fer algun canvi per adaptar el POM a l'expectativa actual. I això no passa per expropiar ni per perjudicar propietaris que ja tinguin el sòl. Nosaltres demanem una revisió en aquest sentit. Ja sabem que és molt complicat començar processos d'expropiació, però potser es pot retirar de la reserva que té l'Ajuntament alguns terrenys que no cal tenir-los a disposició perquè després podem entrar en una especulació que el que farà és urbanitzar sense sentit més del que ja està al nostre municipi. I després una altra cosa, per acabar, em queda molt clar que no s'ha llegit el pla local d'habitatge perquè a nosaltres ens agrada i hi ha frases contundents. Jo li recomano que se'l miri perquè parla de pressió a grans tenidors i en això agraïm en aquest sentit la mà del PSC i de la part més d'una visió oberta, progressista i generosa amb la societat. Per tant, jo li recomano que se'l miri. Gràcies. El Prades per acabar ja. O sigui, una miqueta estem parlant tots de lo mateix i penso que al final tots estem dient el mateix. Evidentment, un gran tenidor que tingui un edifici que ha rebut per una execució hipotecària, primer, no el volia i després, moltes vegades, no sap què fer amb ell. Llavors, tenim casos en el nostre territori en el qual hi ha edificis, hi ha estructures que són propietat de grans tenidors que, encara que ens sembli el contrari, en aquests edificis en particular no volen fotre un pelotazo i segurament no el faran a la vida. Quina és la nostra estratègia? Quina és la nostra visió? Bé, evidentment, fer una pressió perquè aquests edificis estiguin a disposició de la gent jove, de la gent gran i per poder fer polítiques socials
i que puguin ser omplerts i que estiguin a disposició de l'oferta de vivenda assequible al nostre municipi. Hi ha dues vies aquí. Hi ha la via d'anar de cara amb aquests grans tenidors, intentar buscar vies d'adequació. En el seu dia vam fer-ho amb sostre cívic, en el dia de demà pot ser sostre cívic, pot ser una altra cooperativa d'habitatge, pot ser una cooperativa que no sigui de dret d'ús, pot ser un promotor privat, d'Anna de la Maneta, d'altres entitats que ens puguin ajudar a poder inserir aquests pisos dintre de... I en el cas que l'entitat financera o el fons voltor no estigui per la labor de desenvolupar aquestes accions, perdoneu que ho digui, i així ho penso perquè he tingut reunions amb tots ells i no ni una, ni dos, ni tres, no és la seva intenció. La seva intenció no és mantenir un producte per fotre una especulació el dia de demà. Estic parlant dels productes que tenim aquí a Calonge Sant Antoni. Jo no sé si parléssim de productes que estan a les àrees metropolitanes de les grans ciutats, estaríem parlant d'una cosa diferent. Però tots els productes que tenen a la costa no són productes que el que volen és fotre un gran pelotazo. Llavors, el que d'alguna manera sí que arribaríem en aquests casos a una via més executiva i fins i tot per poder paralitzar futures llicències o divisions horitzontals d'aquests edificis. Respecte al tema de la taula, és evident que, degut a que aquest projecte és un projecte que abarca més d'una legislatura, tindrem que estar tots, d'alguna manera, implicats, ja sigui a les taules o a les comissions. Com he ben dit, la taula tindrà els components que ha de tenir. Evidentment, convidarem quan sigui necessari a aquells consultors externs que ens ajudin a poder prendre les decisions. El que no podem és tenir una taula que estigui allà tothom dient la seva, quan se li tingui necessari demanar la seva opinió, doncs es demanarà i fins i tot, si és necessari, es farà participació ciutadana. Aquest projecte no és un projecte que sigui de mesos, és un projecte que quan jo vaig entrar el 2019, sincerament vaig crear l'àrea d'habitatge. El 2019, sí. No, el 2015. Llavors, vaig crear l'àrea d'habitatge i des d'aquell moment s'han fet una sèrie d'estudis que han ajudat a poder construir aquest pla local d'habitatge i desenvolupar-lo, que serà desenvolupat en els propers mesos. Evidentment, no és un projecte que s'ha fet en 2 o 3 mesos. Si s'hagués aprovat el conveni, continuaríem sense tenir el tècnic, perquè el tècnic des del Consell Comarcal, com que és un tècnic compartit amb altres ajuntaments i altres ajuntaments encara no han fet el procés, segurament no el tindrem fins al febrer o al març de l'any que ve. O sigui, independentment que el conveni s'hagués signat o no s'hagués signat, continuaríem tenint sense el tècnic. Llavors, dit això, i finalment m'agradaria agrair a tots vosaltres el suport al pla. Penso que és una molt bona senyal perquè el pla surti, si entenc, si sortirà per unanimitat, i penso que és un tema important, és un tema que és necessari, és un tema que reclama la ciutadania i penso que amb aquesta unanimitat el que estem dient tots és que ens hi posarem des de demà mateix a treballar a fons amb la seva execució. Gràcies. Gràcies, senyor Prades. Senyor secretari, si vol cridar vot. Passem a votació, llavors. Esquerra Republicana? A favor. Junts? A favor. PSC? Sí. A favor, sí. Avancem? Sí. Avancem? La CUP? Sí. Republicans? A favor. El Partit Popular? A favor. Llavors, la proposta queda aprovada amb el vot favorable de tots els grups municipals, en aquest cas total 16 presents. Gràcies, senyor secretari. No hi ha preguntes donat que és un ple extraordinari i vagi, cosa que és habitual i absolutament normal,
vagi el millor desig de bones festes i millor 2021 per tots vostès, senyors regidors i regidores, senyora interventora, senyor secretari. No costarà gaire que sigui millor que aquest 2020 que estem encara, diria que passant, però en realitat l'estem patint i, per tant, els millors desitjos per tots vostès. I crec que puc dir en nom de tota la corporació, aquelles persones que ens estan seguint via streaming, via canal a YouTube, que els regidors i regidores de l'Ajuntament de Calonge s'uneixen aquí per desitjar-los a tots que tinguin uns bons Nadals, que tinguin unes bones festes, que estem segurs que ens en sortirem i que aquest any 2021 ha de ser forçosament, amb l'ajuda de tots, molt més positiu que aquest 2020. Per tant, amb l'esperança, amb el desig i també amb el treball que estem fent des de l'Ajuntament, tots els regidors i regidores representant-los a tots vostès, volem enviar-los aquesta petita Nadala en forma de desig que volem que arribi a totes les famílies de la vila de Calonge i Sant Antoni. Molt bones festes a tothom i moltes gràcies a tots. Bones festes. Gràcies. Bones festes. Adéu. Bones festes.